Pensar un documental amb aquest vestigi de l'Exposició Mundial del 1958 pot semblar utòpic. De fet, ho és. L'Atòmium de Brussel·les ens parla d'un passat que ja no existeix. Bèlgica era un estat centralista i els 9 àtoms de cristall de ferro eren el gran símbol de la siderúrgia del sud, és a dir, Valònia. 50 anys després, ni carbó, ni siderúrgia, ni centralisme. La Bèlgica d'ara està formada per 3 estats federats, Flandes, al nord, Valònia, al sud, i Brussel·les, al centre. 3 comunitats lingüístiques, la neerlandesa, la francesa, l'alemanya, que se superposen a les regions. Una cambra baixa, un senat i un govern federal. Quina diferència hi ha? Les comunitats i les regions dicten o bé decrets, reglaments o ordenances. L'estat federal dicta lleis, però no hi ha cap jerarquia. Aleshores, cada estat federat i l'estat federal disposen de competències pròpies que exerceixen de forma absolutament autònoma i no hi ha cap jerarquia entre aquestes normes. El 1830 neix un estat al cor d'Europa, un estat tap entre els Països Baixos i França, i es busca a correcuita un monarca. Leopold I, nascut a Baviera i britànic de nacionalitat, serà el primer rei dels belgues. Primer cop de sort. Un segon cop de sort és l'any 1880, quan s'està repartint Àfrica entre totes les potències europees. Tenim els britànics que s'estan repartint Àfrica des del nord fins al sud, els alemanys que se la reparteixen des de l'est fins a l'oest, i es troben, de fet, al centre d'Àfrica, es troben al Congo. Què decideixen? Doncs que no se la queden ni uns ni els altres, sinó que oferiran aquell territori al rei dels belgues. I el tercer cop de sort és quan es crea la Comunitat Econòmica Europea i es decideix que les institucions, la major part de les institucions, tindran la seva seu a Brussel·les. La Bèlgica d'avui és un país dens que aplega uns 11 milions d'habitants en una extensió més petita que Catalunya. I comencem el nostre viatge per aquest país pla, federal i pactista per la regió de Brussel·les capital. El 1989 naixien les institucions d'autogovern de la regió de Brussel·les capital. Flandes i Valònia ja disposaven de Parlament i Govern des dels 80. Més d'1 milió de persones viuen als 19 municipis, una a tocar de l'altra, que formen la regió. Si bé l'àrea metropolitana, que traspassa les fronteres lingüístiques, n'aplega uns 2 milions. I aquest és el seu Parlament. L'actual ministre-president és socialista i forma coalició amb els verds francòfons i els democristians flamencs. És l'únic estat federat amb 2 llengües oficials, francès i neerlandès, si bé la meitat de la població no té cap de les dues com a llengua materna. Per posar algunes xifres, més de la meitat dels brussel·lesos són d'origen estranger. Més del 40% de les llars són multilingües, és a dir, culturalment mixtes. Hi ha 40 nacionalitats de més de 1.000 persones. Però es tracta d'una multicultura en si mateixa, en francès. Després hi ha la gran minoria neerlandòfona, i no cal oblidar-ho, la que ja és la segona gran llengua parlada a Brussel·les, l'anglès. Una ciutat-regió cosmopolita i multicultural que arrossega problemes. Una taxa d'atur del 17,4%, la més alta de Bèlgica, i 1/3 dels joves menors de 24 anys sense feina. Com resoldre-ho? De fet, fa només 30 anys, Brussel·les encara era la ciutat industrial més important de Bèlgica. Avui dia, només queden 40.000 llocs de feina a la indústria. Això s'ha produït en un període de 30 anys, i el que ha augmentat és el sector internacional, el sector terciari. És el mercat laboral més ben format d'Europa. Aquest canvi ha empès els treballadors tradicionals a l'atur. El segon repte és l'habitatge. Ha esdevingut un gran problema, i serà un problema encara més important. Per què? Perquè es preveu l'arribada de 170.000 nous habitants d'aquí al 2020.
La tercera gran crisi és la de l'ensenyament. Hi ha molts alumnes que no acaben els estudis, aproximadament un 26%. Aleshores, també caldrà reorganitzar l'ensenyament. A Brussel·les tothom vol tenir-hi un peu. La gestió compartida entre neerlandòfons i francòfons multiplica els nivells de decisió. Saben, ja fa anys que amb prou feines faig preguntes d'examen relacionades amb Brussel·les perquè simplement això s'ha complicat massa difícil als estudiants. Faré un resum de tots els òrgans que poden aplicar normes a la ciutadania de Brussel·les. 19 municipis, 10 oficines d'atenció ciutadana, 6 districtes policials, la regió Brussel·les capital, la conurbació de Brussel·les, la comunitat francesa, la comunitat flamenca, la comissió comunitària flamenca, la comissió comunitària francesa, la comissió comunitària comuna. No hi ha cap província, però sí hi ha un governador i també un vicegovernador. Això és excessiu i s'hauria de simplificar a fons perquè, evidentment, costa molts diners. La regió de Brussel·les representa el 20% del PIB de Bèlgica i, segons els francòfons, està mal finançada. La situació s'agreuja per una raó. No tothom paga impostos al territori. Per poder entendre això, cal dir que a Brussel·les hi ha 1,1 milió d'habitants i 700.000 llocs de treball. Això vol dir que hi ha molta ocupació. La majoria d'aquests llocs de treball els ocupen persones que no viuen a Brussel·les. Hi ha unes 350.000, 360.000 persones que es desplacen cada dia a Brussel·les per treballar. Són, doncs, persones que paguen els seus impostos a la regió flamenca o a la regió valona. I Brussel·les és també la capital de facto de la Unió Europea i la seu de l'OTAN. Probablement una de les ciutats amb més funcionaris per metre quadrat. Avui dia, a Brussel·les hi ha 41.000 treballadors de les institucions europees. A més, s'ha de saber que Brussel·les és la capital mundial del lobbisme. Hi ha milers de gabinets d'advocats a Brussel·les. Sense generalitzar gaire, es pot afirmar que aquestes persones treballen a Brussel·les. Viuen físicament a Brussel·les, però no se senten part integrant de la societat brussel·lesa. Hi ha 2 vegades més diplomàtics a Brussel·les que no pas en altres capitals. Això, realment, és una comunitat d'expatriats d'uns 105.000 llocs de treball. Si fem el càlcul incloent-hi les famílies, arribem a unes 180.000 o 200.000 persones que estan a Brussel·les per funcions internacionals. El que és interessant és que no hi haurà mai un debat sobre els problemes d'integració dels ciutadans europeus. Això és una bona mostra que el factor socioeconòmic té una rellevància crucial més enllà del factor cultural o religiós. Les persones que venen a treballar aquí no paguen impostos. I les oficines no paguen impostos municipals. La comunitat brussel·lesa, tot i el creixement d'Europa, no hi ha guanyat pas. Deixem Brussel·les per ara. L'autopista ens porta cap a Namur, la capital de Valònia. Des de l'any 1986, Namur és oficialment la capital de Valònia. La ciutat, de poc més de 100.000 habitants, en la confluència del riu Sambre i Mosa, s'estén al peu d'una ciutadella que ha vist passar revolucions i totes les guerres. El seu símbol és el gall de reminiscències gal·les i la seva llengua, el francès.
La Valònia dels meus avis, res, no pas burgesos, era una Valònia que parlava való. Evidentment, es van afrancesar perquè el francès s'havia convertit en llengua obligatòria a totes les escoles des de parvulari. I amb accent francès, garantia d'ascens social, la burgesia valona i flamenca van fer de Valònia una de les regions més industrialitzades i riques d'Europa. Abans de tot, hem de recordar que Valònia, hem de recordar-ho perquè sovint s'oblida, ha estat la segona potència industrial a nivell internacional, amb la Gran Bretanya. Les coqueries, el metall, el carbó, el saber fer, el know-how de la Valònia, era reconegut a tot el món. I, efectivament, durant un període que ha durat, diria, fins al 1960, es podria dir que Valònia ha estat contribuint en el conjunt del desenvolupament de totes les altres regions. El fet és que a partir dels anys 60 es tanquen totes les indústries del carbó i la siderúrgia. I el Congo s'independitza. Valònia entra en una crisi profunda i són els valons els que reclamen més autonomia econòmica, mentre que els flamencs reivindiquen més autonomia cultural. L'estat belga comença a virar. Hi ha el Gran Pacte de la Llengua del 1962-63, pel qual es van delimitar 3 àrees lingüístiques unilingües, una de llengua neerlandesa, una de llengua francesa i una de llengua alemanya, i una àrea bilingüe, la de la regió Brussel·les-Capital. Després de marcar les fronteres segons l'idioma, neixen les comunitats lingüístiques i les regions. El 1993, Bèlgica és ja una federació. Una de les conseqüències de tot aquest procés va ser que van desaparèixer els partits d'àmbit estatal. L'antic hospici de Sant Gils acull la representació política de 3,5 milions de valons. Els socialistes van guanyar les eleccions regionals del 2009, però per formar govern van necessitar els verds i els democristians. La Roser Sens-Espel i en Sebastien Massart es van conèixer a la Facultat d'Agronomia de Gembloux mentre cursaven un màster i un doctorat. La Roser va néixer a Sabadell i en Sebastián és való. Treballen en una empresa de biotecnologia. Nosaltres tenim 3 fills, el més petit va encara a la guarderia, és una guarderia pública, i els 2 més grans van a l'escola. És una escola d'aquí del poble, i el que s'ha de saber aquí a Bèlgica és que es pot escollir qualsevol escola. Tu pots portar el teu fill a l'escola que més t'agradi, sigui aquí o sigui a 10 quilòmetres d'aquí, no hi ha problema, i totes són gratuïtes. Els nens van aquí molt a prop, a una escola molt a prop, i és una escola lliure que se'n diu, és a dir, no està tutelada per poders públics, sinó és privat, però de tota manera és gratuït. Quan s'acaba el teu contracte o que vas fora, i el primer reps l'atur, que és una quantitat bastant, que pot ser important, són entre 1.000 i 1.300 euros durant un any, i després comença a baixar. I va baixant, però al cap d'uns anys acabes al nivell més baix possible i et quedes en aquest nivell de per vida. Doncs ara fa un any, quan vaig tenir el tercer fill, després de la meva pausa de maternitat, vaig decidir interrompre la meva carrera durant un any, i això es pot fer aquí perquè el govern való et dona facilitats per fer-ho. Tens una alocació d'uns 350 o 400 euros més o menys, i acabat aquest any, l'empresa té el deure de tornar-te a acollir amb les mateixes condicions laborals que tenies quan vas marxar. Els únics contactes, els únics amics flamencs que tinc venen del casal català de Brussel·les, que gràcies al casal hi ha parelles flamenques que coneixem, parlem sovint amb ells i ens ho passem bé, i la resta de contacte que tinc són gràcies a la feina. No tinc amics flamencs. De fet és que
S'ha d'entendre que aquí a Bèlgica les dues comunitats viuen d'esquena l'una a l'altra. Aquí a Valònia estem d'esquena mirem cap a França, se sap totes les estrelles de cine, de la cançó, i en canvi no se sap res del que passa a l'altra banda de Brussel·les. Doncs hi ha una certa degradació, diguéssim, de l'imatge del flamenc. Segons els valons, diria massa senys i poca rauxa. Hi ha una frase que es diu aquí i que jo crec que reflexa bastant bé, és que a Bèlgica només hi ha una nació, que és la nació flamenca. I els valons, per exemple, no tenen molt sentiment de comunitat. La família Massart sense espel, com totes les famílies joves, rep cada mes una ajuda pels seus fills d'uns 500 euros, però també paguen molts impostos. Els nens parlen francès i català i el gran ha començat a estudiar el neerlandès a l'escola. Som a Lieja, la capital econòmica de Valònia. L'any 2005, el govern való va posar en marxa el primer Pla Marshall per reactivar una economia que ha estat durant dècades sota mínims. Aquest Pla Marshall no té res a veure amb el Pla Marshall històric. No es tracta de diners que venen de l'estranger. Són diners dels valons, mobilitzats pels valons. Els objectius són les indústries innovadores i, essencialment, el que ja coneix prou bé Catalunya, el fet de crear clústers i els pols de competitivitat. El port fluvial sobre el Mosa, amb el canal Albert, garanteix la connexió amb Anvers. Tot i que dues acereries, amb capital multinacional, han tornat a obrir les portes, l'economia valona abraça nous reptes. Un exemple és la indústria aeroespacial civil i militar. A Lieja es fa la concepció i la fabricació de components per als motors de l'aviació civil. Compressors, turbines, rectificadors, pales mòbils. Investiguen amb nous materials lleugers i resistents i també són banc de proves per al sector de l'aviació. Un 30% d'aquesta empresa pertany al govern való. La política fiscal ha estat l'altra clau de volta de la reactivació industrial. Som la regió on les empreses paguen menys impostos. Hem suprimit el 100% de les taxes econòmiques per a empreses des que es va activar el Pla Marshall. Concretament, hem suprimit les taxes comunals i provincials. Valònia, més rere més i sense interrupció, ha perdut menys treballadors durant la crisi i durant menys temps. I després de la crisi, ha tornat a contractar treballadors més ràpidament. De matinada i cada 5 minuts aterra un avió de càrrega a l'aeroport de Lieja. És una societat de capital públic amb un 25% en mans d'aeroports de París. En pocs anys s'ha convertit en el primer aeroport de Bèlgica i el 8è d'Europa en càrrega de mercaderies. L'àrea d'influència travessa fronteres. Alemanya, Països Baixos, França. Ni Barajas ni el Prat li fan competència en càrrega. Per primer cop, Valònia ha decidit prioritzar el desenvolupament, la recerca, la ciència en combinació amb la capacitat d'innovació de les empreses. I haig de confessar que els resultats són bons. El Pla Marshall té un efecte sobre les mentalitats. Els valons creuen novament en ells mateixos. Era una aposta necessària, però més rellevant són les xifres. Quan es mira l'evolució de l'atur, avui dia veiem que la taxa d'atur valona se situa en un 13%, comparat amb gairebé un 20% de no fa gaire temps. De fet, segons les últimes dades oficials, l'atur a Valònia és de l'11,5%. La tercera pota logística, després del port fluvial i l'aeroport, és el TGV amb la imponent estació dissenyada per Santiago Calatrava. Anvers i Brussel·les ja tenien tren de gran velocitat. Ara, també Valònia.
El següent pas és connectar port fluvial, aeroport i tren. Tot això ha estat possible gràcies al mateix dinamisme i a les transferències del govern federal. Però les diferències amb Flandes són encara molt grans. La conseqüència és que, actualment, la renda per càpita a Flandes també és considerablement més elevada que no pas a Valònia. I no hi ha encara senyals que això canviï, senyals d'una convergència. El que sí que es dona els darrers anys és que les taxes de creixement s'apropen, tot i que els nivells de base encara no s'han apropat gaire. Eupen és la capital de la comunitat germanòfona. Unes 75.000 persones viuen en aquest territori, d'una extensió similar a la Ribera d'Ebre, que forma part de la regió Valona. L'alemany és la llengua oficial i tenen ràdio i televisió en llengua pròpia. Després de la Primera Guerra Mundial, un tros d'Alemanya va passar a ser Bèlgica. Aquest tros es va tornar a annexar per Hitler el 1940. Després de la Segona Guerra Mundial, torna a formar part de Bèlgica. Doncs el meu avi ha canviat de nacionalitat 3 cops a la seva vida. La petita i mitjana empresa i l'agricultura caracteritzen la seva economia. Tanmateix, la característica més destacada de la regió és la mobilitat de les persones i de les empreses. Moltes persones que viuen en aquesta regió treballen a les zones veïnes, a Alemanya o Luxemburg. Moltes persones que treballen aquí viuen en altres llocs de Bèlgica. Eupen és a 1 hora per carretera de Colònia i a 1 hora i mitja de Luxemburg. La mobilitat afavoreix una taxa d'atur baixa, 4,9%, però no tothom paga els seus impostos al territori. L'any 2004, el Consell de la Comunitat Germanòfona passa a dir-se Parlament. Els democristians han guanyat sempre les eleccions, però el 2009 es va formar una coalició entre socialdemòcrates, liberals i independents. En aquest hemicicle de 25 diputats hi penja un Sant Crist i els retrats dels reis Albert i Paola. Aquests símbols no els hem trobat en cap altre hemicicle, ni federal ni regional. Els belgues de parla alemanya són els més catòlics, més monàrquics i més belgues. No ambicionen un retorn a Alemanya perquè deixarien de ser singulars. De fet, som un producte col·lateral de la solució del conflicte entre els flamencs i els valons. I avui dia estem contents de ser una regió amb capacitats legislatives, com ho és també Catalunya, en la comunitat de les regions europees. Ara per ara, són una comunitat lingüística integrada a Valònia. Però temps al temps. Així és. El nostre objectiu és obtenir els mateixos drets i deures que els altres estats federats. Personalment no sóc endevinador, però potser representa un petit avantatge el fet de mantenir la regió Valona i la comunitat germanòfona dins el mateix territori. I l'avantatge és saber si es faria pagar als germanòfons, que són unes 70.000 persones, el preu de les institucions que implicaria. Això seria difícil. I a l'inversa, la comunitat germanòfona és una bona porta d'entrada a Alemanya, al món germànic pels llatins, que són els valons. El desenvolupament de Bèlgica va en la direcció de tenir 4 estats federats, amb Flandes, Valònia, Brussel·les i la comunitat germanòfona.
Cada any, els habitants d'Oswinkerke celebren la pesca de la gamba. Flandes és l'únic territori belga amb façana marítima. La festa és una reminiscència d'aquell passat de pesca, bestiar i camp, però també de malalties i fam. Després de la creació de Bèlgica, els flamencs es morien de gana i tifus. D'aquí l'expressió «el mal de Flandes». I la població emigrava cap al pròsper sud, Valònia. Temps, els flamencs eren titllats per la seva pròpia burgesia i la valona de gent poc refinada, eixuta i pietosa. I els dialectes flamencs de cosa de nens i camperols. És cert que la burgesia a Flandes era francòfona. Això demostra que la diferència lingüística també marcava el segle XIX, però també el segle XX, una diferència social. La classe alta parlava el francès, els obrers i els agricultors parlaven el neerlandès entre ells. De facto, tot l'estat s'administrava en francès. Bruges, amb uns 117.000 habitants, és una de les ciutats turístiques més visitades d'Europa. El centre històric és patrimoni de la humanitat. I un lleó rampant, que diuen que perdrà aviat les urpes, senyoreja a la gran plaça. Darrere les façanes no hi viu gairebé ningú. L'allau de turistes ha foragitat els autòctons. Bruges no és la capital de Flandes, però sí que n'és l'aparador. Canals i façanes ens recorden un passat vinculat a Holanda, amb qui comparteixen llengua i acadèmia. El moviment flamenc primer va unificar els dialectes. Després va fer del neerlandès llengua de cultura i d'ensenyament. I finalment, única llengua oficial de Flandes. Valònia no va voler una Bèlgica bilingüe. A Flandes hi viuen més de 6 milions de persones. Som majoria a Bèlgica. Doncs bé, constitucionalment es va haver d'assegurar la seva representació. De fet, fem servir certes tècniques que en altres llocs del món s'empren per protegir minories, però a Bèlgica les fem servir per protegir una majoria. Evidentment, això és prou peculiar. Deixem la Bruges de compte i ens traslladem al cor econòmic de Flandes, Anvers. El port d'Anvers té una situació de privilegi. És a l'estuari del riu Escalda. La seva interconnexió amb el canal Rin-Danubi fa possible que barcasses de gran tonatge travessin Europa, des del Mar del Nord fins al Mar Negre. I les rutes marítimes el comuniquen amb la Xina, el Brasil, l'Índia, els nous països emergents. A més, 5 autopistes lliures de peatge i una xarxa densa de ferrocarril connecten el port amb els Països Baixos, Alemanya o França. Per tant, des del punt de vista de les infraestructures, els flamencs no pateixen un disseny radial ni una sequera secular d'inversió pública de l'Estat en el seu territori, perquè, diguem-ne, Flandes concentra el 60% de la població, però genera gairebé més de 3/4 parts de les exportacions. I aquí
l'estat belga ha sigut prou intel·ligent com per invertir en aquelles infraestructures que han multiplicat la capacitat productiva dels flamencs. Anvers és, després de Rotterdam, el gran port d'Europa. El gran creixement va començar tot just després de la Segona Guerra Mundial. Un port molt malmès es va beneficiar d'un altre pla Marshall, l'americà. La crisi econòmica el va tocar de prop, però el 2010 va començar la recuperació. L'economia flamenca, integrada plenament a l'Alemanya, és una de les més exportadores del món. A grans trets, Flandes significa el 60% de la facturació belga i representa el 80% de les exportacions belgues. És clar que són xifres considerables. I si mirem el mercat laboral, constatem que l'atur se situa en el 5-6% en aquests moments. Flandes té una extensió similar a la província de Lleida i molt sovint es compara amb Catalunya. Flandes ens porta 2 o 3 dècades d'avantatge. Catalunya entra al mercat comú europeu el 86 del segle passat i per tant encara anem endarrerits, però Flandes és diguem-ne, model en molt bones pràctiques en logística, en transports, en exportació, en diversificació productiva. 500.000 de persones viuen a la ciutat. Tot Anvers és una gran plataforma dedicada a la petroquímica i la biotecnologia. Els sectors més avançats conviuen amb els sectors de l'economia tradicional. És la capital mundial del diamant. Un 80% de les gemmes tallades o en brut passen per les 4 borses que monopolitzen el comerç. Els jueus ortodoxos han controlat durant dècades aquest negoci, però els indis jainistes, defensors de no fer mal a ningú, no mentir ni robar, són ara els principals impulsors. Ells venen i els xinesos compren. Deixem Anvers i de camí cap a Brussel·les ens desviem a Malines, on viu la família de la Rosa Maria Montserrat i en Jean Drie-Matre. La Rosa Maria va néixer a Fondarella, prop de Mollerussa, i és la directora d'Acció Benelux, que promou la internacionalització de les empreses catalanes. Treballa a Brussel·les. En Jean és un destacat dirigent de la Confederació Internacional Sindical. És flamenc. Aquí és tot a través de mútua. Hi ha diferents xarxes de mútues i hi ha, per exemple, algunes que són molt grans, com la mútua cristiana i la mútua socialista, després hi ha la mútua liberal i després hi ha totes les mútues independents, però totes són mútues concertades, o sigui, no és com la mútua privada d'allà baix. Per tant, per la salut són les mútues i per l'atur són els sindicats. I per cotitzacions familiars i de vacances són les patronals. Doncs tots els actors del sistema tenen responsabilitat per gestionar i controlar el sistema. El sistema d'atur és indefinit, però clar, no és un xec en blanc. Si no busques treball i està demostrat que no vols acceptar les feines que estan al mercat, et poden retirar, et poden suspendre, no? Hi havia diferències en el passat, per exemple, la manera que es controlava i que es suspenia entre Flandres i Valònia. Però els últims mesos aquestes diferències s'han vist molt reduïdes, perquè a Valònia i Brussel·les van fer un moviment de control i de sanció bastant fort. I jo penso que
Això té a veure amb el clima polític, no? S'ha creat unes imatges d'uns de l'altres, un prejudici d'uns de l'altre. Això passa igual que jo vaig a Madrid a vegades i discuteixo amb amics a Madrid i parlo de catalans, doncs sembla que vinc d'un altre món. I aquí passa el mateix. Gent que són molt amics, que són progressistes, que ens entenem molt bé, doncs quan parlem de la qüestió flamenca, es resulta com si parlem d'una història fosca. La Rosa Maria i en Jan tenen 3 fills, ja grans, que parlen neerlandès, català, francès, anglès i alemany. Abans de dir adeu a la Rosa Maria i en Jan, els acompanyem a l'assaig de l'orquestra de Liege. En Jan toca la trompa en 3 formacions amateurs. Avui assagen danses flamenques. La següent parada és a Lovaina, la seu de la prestigiosa i 5 vegades centenària Universitat Catòlica que acull alumnes d'arreu del món. I exemple del que va significar a finals dels 60 la implantació de les fronteres lingüístiques. Lovaina era una universitat amb administració, professorat i alumnat separat per llengua. Això anava en contra de la lògica del principi de territorialitat i contra la legislació lingüística. D'aquí que els flamencs demanaven que la part francòfona de la universitat es traslladés a Valònia. Certament, el famós Wallen Buiten, doncs fora, va representar una lluita molt forta. Era una lluita que ni pel costat flamenc ni pel costat való venia des de dins de la universitat. Ni el bisbat ni la mateixa administració de la universitat volien la divisió, però els flamencs temien que el francès s'acabés imposant. I el conflicte entre les dues comunitats va derivar en violència i còctels Molotov. A l'època era al capdavant del moviment universitari belga dels estudiants francòfons, que reunia tots els estudiants francòfons del país. Vam debatre molt i vam dir, per què no acceptar el trasllat? Personalment donava molt suport a aquesta decisió. Dit i fet, per dividir part del fons d'aquesta biblioteca, la fórmula triada va ser numerar cada volum. Aquests per tu, aquests per mi. El següent pas, trobar un lloc on instal·lar la Lovaina Valona. I a 30 quilòmetres al sud de Brussel·les va néixer del no-res aquesta ciutat universitària, Lovaina la Nova. Les condicions de creació van ser extraordinàries. Mai més a la història de Bèlgica el govern ha donat tants diners per un trasllat universitari. Vam rebre els terrenys gratuïtament, amb totes les construccions. Això va representar tota una inversió que es va fer, evidentment, a través de la solidaritat nacional. És a dir, a compte dels flamencs. Avui dia, les dues universitats catòliques tenen programes comuns de recerca i col·laboren estretament. La ciutat continua construint vivendes per encabir-hi les noves fornades d'estudiants o famílies joves. I acaba d'estrenar un museu, el Derger. Tintín i Milú donen la benvinguda a una nova font d'ingressos, el turisme.
Ens esperen al Parlament flamenc, i el Parlament és a Brussel·les, capital de Flandes. Els democristians són el grup més nombrós del Parlament flamenc i formen govern amb els socialistes, que es fan dir diferents, i els sobiranistes de l'Aliança Neoflamenca, NBA. Com passa a Valònia, a Flandes només es poden votar llistes de partits flamencs. Tots els partits polítics a Flandes aspiren a més autonomia, a més competències per Flandes, més competències fiscals i més responsabilitat pels estats federats. L'NBA, un partit jove del 2001, republicà, liberal, europeista i defensor d'un Flandes independent, va ser el partit més votat a Bèlgica i a Flandes a les eleccions federals del 2010. Cal mirar amb quin programa l'NBA es va presentar a les eleccions. L'article primer del seu estatut confirma que defensa la independència de Flandes, però des que es va aliar amb la democràcia cristiana, sempre s'ha presentat a les eleccions amb un programa confederal que demana una profunda reforma de l'Estat. Flandes té una realitat social i econòmica molt allunyada de Valònia i de la regió de Brussel·les. Un atur del 5,4% i un fracàs escolar del 8,6% el situen per sota també de la mitjana de la Unió Europea. Però té una població més envellida i ha vist augmentar l'atur entre els joves. Per això, la societat flamenca demana més competències. Per exemple, aspectes del mercat laboral dels quals voldríem ser responsables, també des d'un punt de vista financer. Per exemple, les prestacions d'atur. Pel que fa a la salut pública, Flandes té actualment les competències per la prevenció, però no les té per la resta del sistema de salut. En el camp de la mobilitat tenim les competències sobre els autobusos i els tramvies, però no sobre els trens. Els flamencs volem més competències. En volem ser responsables, també financerament responsables. El Parlament flamenc acull 20 diputats a l'extrema dreta, però ningú defensa un retorn al passat. A Flandes no hi ha partits que realment defensen el manteniment d'una Bèlgica unitària, l'enfortiment o un retorn a una Bèlgica unitària. A Flandes no es poden guanyar vots amb un perfil neounitari. Met een neo-unitaire profilering. La capital acull també les ràdios i televisions públiques, la neerlandòfona i la francòfona. Comparteixen edifici, però només edifici. Al començament eren un sol ens, però amb canals diferents segons la llengua. Amb el naixement de la Bèlgica federal es va escindir RTBF, la ràdio-televisió belga francòfona, i la BTR, la ràdio i televisió flamenca. Cada una té uns 2.400 treballadors. Ràdios, televisions i premsa s'adrecen a la seva audiència. Veiem que fins a cert punt, Bèlgica ja està separada sociològicament. No mirem les mateixes televisions, no llegim els mateixos diaris i, com deia vostè, no escoltem la mateixa música. La llei és la milla d'or de l'estat federal. Acull el Senat, la Cambra de Representants, les Finances i el primer ministre de Bèlgica. El govern federal té poques competències, però controla la seguretat social i la caixa. És a dir, recapta tots els impostos i després distribueix. A Bèlgica votar és obligatori. Les eleccions federals es convoquen cada 4 anys, les regionals cada 5 i les comunitàries cada 6 anys. A l'hemicicle, els sobiranistes flamencs de l'NBA, la força més votada, ocupen 27 escons i els socialistes valons, 26, d'un total de 150 membres. Després de les eleccions de juny del 2010, els sobiranistes i els democristians flamencs es van negar a formar govern.
L'estratègia la va formular el 2005 Herman Van Rompuy, l'actual president permanent del Consell Europeu. Aleshores, Van Rompuy va dir que els flamencs tan sols assolirien una gran reforma estatal si, tot units, es negaven a formar govern, fins que no hi hagués cap reforma estatal. És a dir, primer pactar la reforma constitucional, després formar govern. Conseqüència, les negociacions s'han allargat durant un any i mig, però Bèlgica ha continuat funcionant. Tenim 8 governs en aquest país i la crisi només n'ha fet un. Els altres governs funcionen correctament. Amb un gabinet en funcions, ha augmentat el producte interior brut, s'ha reduït l'atur, s'ha exercit la presidència semestral de la Unió Europea, s'han enviat avions de guerra a Líbia i s'ha rescatat un banc entrampat amb el deute grec. I a més, s'ha reduït el dèficit públic, un dels més elevats de la Unió Europea. El que passa que el govern en funcions ha congelat la despesa, no pot abordar noves despeses i noves inversions, i això ha produït la paradoxa de que el dèficit públic de Bèlgica s'estigui reduint fortament, fins al punt en què ha passat pràcticament del 5% al 3,6%. L'estiu del 2011, els democristians flamencs s'avenen a negociar amb els partits francòfons. Els sobiranistes de Flandes mantenen la seva negativa i no s'asseuen a la taula de negociacions. Però quins són els grans temes de discussió? El Senat. En això hi ha acord. Passarà a ser una assemblea no permanent d'entitats federades. Reforma electoral. Feia dècades que Flandes reivindicava acabar amb la circumscripció electoral no provincial, que formen la regió de Brussel·les i els 35 municipis de la seva perifèria. On és el problema? Doncs que aquests municipis són a la zona flamenca, però hi viuen molts francòfons. És clar que els francòfons podran presentar una llista electoral pròpia. Aquest no és pas el problema, però han d'acceptar que no poden seguir votant per les llistes francòfones presentades a Brussel·les. Com tampoc no és possible votar a Barcelona per llistes electorals a Madrid. Els flamencs han aconseguit una fita històrica, la divisió del districte electoral. Amb 6 excepcions, són els municipis que tenen reconegudes les facilitats lingüístiques per a la població francòfona que hi viu. Per exemple, un ciutadà de Krainen, un municipi amb facilitats situat a l'àrea neerlandòfona, pot dirigir-se a l'Ajuntament en francès. A més, aquests ciutadans podran continuar demanant l'ensenyament i els tribunals en francès. Les facilitats van a càrrec del pressupost de Flandes. Però, tot i les excepcions, el pacte té una gran transcendència política. Ha posat fi a la idea francòfona d'una perifèria bilingüe. La divisió entre les dues comunitats és cada cop més evident. L'altre gran tema és la reforma de la llei de finançament dels estats federats. El govern belga recapta tots els impostos i els estats gasten. Però els fluxos entre regions no són transparents. Per aquesta raó, els economistes del nord i del sud s'han posat d'acord i tothom dona per bones les xifres del dèficit fiscal de Flandes. El producte interior brut belga és de més o menys 350.000 milions d'euros. El PIB de Flandes és d'uns 200.000 milions d'euros. Això vol dir que els traspassos nord-sud representen aproximadament un 3% del PIB. És important, però és menys que no pas en altres països federals europeus, ja sigui Itàlia, Espanya o Alemanya. Comparem. El dèficit fiscal de Flandes és d'uns 6.000 milions d'euros. El de Catalunya, de 16.500 milions. És a dir, gairebé el triple. I Catalunya no és Flandes. A Flandes, els polítics ja mostren poca disposició per mantenir els fluxos financers actuals. En aquest sentit, doncs, diem que Bèlgica és una espècie de microcosmos del que succeeix a nivell europeu. Tot i així, la patronal flamenca, partidària d'un model confederal, apunta una solució a terminis. El punt de vista que defensem és que som solidaris i, per tant, creiem que un període d'uns 10-12 anys serà suficient per poder permetre a Valònia i a Brussel·les de recuperar-se. Aquest període deu ser un temps suficient per poder arribar-hi.
Tots els països han practicat en algun moment de la seva història la solidaritat internacional. Ara bé, ha de ser per sempre? La resposta és probablement no. Aquests traspassos no ajuden realment un país a créixer més ràpidament, perquè sovint es fan servir d'una manera molt ineficient. Crec que es pot i que s'ha de modificar el mecanisme. I penso que això es farà, perquè el sistema actual no és estimulador. No són únicament els flamencs que consideren que s'ha de canviar. Jo també trobo que això millora el sistema. Valònia també és conscient d'aquesta situació i ha començat a plantejar-se el tema de l'autonomia i l'equilibri fiscal. Estem preparats per acceptar aquest repte, conjuntament amb l'estat federal, perquè creiem que l'equilibri fiscal a Bèlgica va lligat a la capacitat de cadascuna de les regions d'assumir la seva responsabilitat. El nord i el sud també tenen visions diferents de la Bèlgica del futur. Els empresaris, els democristians i els sobiranistes flamencs defensen un model confederal amb capital a Brussel·les. La realitat, al fons, és confederal. La realitat del país és confederal. Però la realitat legal del país és encara federal. Les reformes que els flamencs volen són reformes que ajustin la realitat legal del país a la realitat del país, tal com ja és. Que permetria a les regions obtenir les competències que els calen per administrar les regions en funció de les seves pròpies decisions. Un model que representa recaptar tots els impostos i controlar la sanitat, les pensions i el subsidi d'atur. Valònia i els sindicats belgues s'oposen a fragmentar la seguretat social i, per tant, defensen l'actual estructura federal, però millorada. Però què és el federalisme? Hi ha moltes formes de federalisme. També hi ha moltes formes de confederalisme. Per això, crec que a Bèlgica estem simplement mirant de trobar una manera perquè dues parts, dues nacions, puguin viure en un conjunt més ampli. Això és com a cada estat. No és diferent a Alemanya ni tampoc a Espanya. L'amistat acaba on comencen els diners. És evident que cadascú pensa primer en la seva pròpia situació. I la situació d'ara mateix és que la Unió Europea ha exigit a Bèlgica polítiques d'austeritat per sanejar les finances públiques. Partits polítics i sindicats discrepen sobre com revisar les àmplies prestacions de l'estat del benestar belga. Resumint, el Regne de Bèlgica té després de gairebé 40 anys un primer ministre francòfon, el socialista Elio Di Rupo, que no ho tindrà fàcil. La Constitució belga es modificarà per 6a vegada. I Albert II, rei dels belgues, ha jugat les seves cartes a favor d'una llarguíssima negociació que no el convertís en un rei sense reialme. S'ha tancat l'última crisi política, però no s'ha resolt el conflicte. Tothom és conscient que la distància entre flamencs i valons s'ha fet encara més gran. I alguns diuen que Bèlgica, com el praliner, s'anirà fonent a poc a poc.
Música